Hola, Miquel. Ei, Marga. Que hi han sortit els nens? No, encara no. Precisament avui que he arribat més d'hora. Escolta'm, ara feia dies que no et veia. Normalment vens a buscar-los, no? Sí, normalment ve ell, però aquesta setmana va de bòlit a la feina. Arriba cada dia a les tantes. Què li passa? Doncs que es veu que al despatx estan ampliant el contacte amb d'altres oficines i té l'agenda totalment descontrolada. En qualsevol conversa quotidiana pot sorgir la teva oportunitat de feina. Sí, amb els amics, familiars, coneguts, anant a comprar el pa, sopant en un restaurant o recollint els teus fills a l'escola. Ho havies pensat mai? No deixis passar aquesta oportunitat. Estigues atent, mira al teu voltant i identifica qualsevol situació del teu dia que pot obrir-te oportunitats laborals. En aquestes ocasions, sobretot, presenta't correctament. Assaja prèviament el teu discurs. Ets un bon professional, oi? A la conversa ha de quedar claríssim. I si la conversa no surt sola, enceta-la tu, que tens uns minuts d'or. Està estressadíssim, el pobre. Se li ajunten trucades, visites, entrevistes amb clients... Un caos, vaja. Mira, precisament a la darrera feina que vaig tenir ens vam trobar en una situació molt similar. Aquí comença la teva oportunitat. Pensa molt bé què vols explicar. Defineix-te professionalment. Què pots aportar, quines són les teves habilitats i competències i com pots solucionar el problema que se't planteja. Jo m'encarregava de coordinar els projectes internacionals i gestionar les agendes dels equips era vital. Com a mi m'agrada tenir-ho tot organitzat i controlat, vam utilitzar una aplicació online que limitava els trams lliures de les nostres agendes. Escolta'm, ens va canviar la manera de treballar. Bé, ja saps que jo sóc una mica fanàtic de la tecnologia. I precisament ara que estic a l'atur he aprofitat per formar-me en aplicacions de gestió empresarial. La veritat és que hi ha moltíssimes eines que són molt interessants i que et permeten agilitzar processos en el dia a dia de l'empresa. Segur que el Jaume l'anirien molt bé. Ho veus? El to, les paraules i l'actitud són fonamentals i per això és imprescindible assajar a casa. Pren-t'ho com un joc en el que no tens res a perdre, amb tranquil·litat i confiança. Sentir nervis és normal. Respira i relaxa't. Mostra't alegre, optimista i, sobretot, somriu. Segur que sortirà bé. És molt interessant això que dius. A més, en Jaume segur que li serien molt útils. Ell d'aplicacions no en té ni idea. Per què no parles amb ell i li expliques amb més calma totes les possibilitats? A més, em penso que fins i tot estaven pensant de contractar algú que els hi fes un cop de mà. Mira, ja surten els nens. Li dic que el trucaràs aquesta setmana per anar a fer una cervesa? Ah, i tant. A veure si li puc donar un cop de mà. Seria genial poder col·laborar amb ell. I tant.